moment que són unes maneres de fer, un modus operandi, no, no ens estem referint a una cosa concreta. La querella sí que ho il·lustra, ho il·lustrarà amb coses precises, no? amb alguns, algunes coses que hem detectat, havíem detectat a l'origen, que hem detectat ara amb una anàlisi més aprofundit amb els nostres assessors, però té vocació, entenem nosaltres, a obrir la porta a que s'investigui tot allò que pot semblar curiós. Nosaltres hem fet la nostra feina política i l'objectiu és que ara doncs, que sigui la part judicial qui vagi més enllà i que posi en rellevància, si és el cas, les irregularitats amb les responsabilitats que calguin.